Digui? Sí, sóc jo. Sí, el president de la Lira. Digui. Sí, ja ho entenc. Avui mateix comença? Vaja, ja era hora. Sí, ja no hi queda res a dintre. No, esclar. No hi ha ningú. Poden començar. Apa, que vagi bé. No prenguin mal. Ei! Queda algú aquí? Atenció! Anem a començar la demolició de la teulada! Maleïda de mosca! Si hi queda algú que surti! Perill! Ostres, que pesadeta! No ho feu, sisplau! Què hi ha aquí? Surti o li caurà una teula al cap! Cap? Quin cap? Jo no tinc cap. Però en cap i cap el que cap era el meu cap. Prou de brometes! Surti, li dic per última vegada! Si no surt, l'empresa no es farà responsable del que li pugui passar! A mi no em passarà res, que per això tinc el refugi. Però tu, vigila, cada nit t'estiraré els peus del llit. Jo sóc el fantasma de la Lira. Senyor Enric? Escolti, que aquí hi ha una veu. Diu que és el fantasma de la Lira, estic cagat. No, que no, li dic que no he begut ni un carajillo jo, no. D'acord, comencem a demolir, però jo li dic que aquí hi ha un fantasma.